Em plau informar-li, en nom de tota l'administració, que acaba d'activar el pla Premium de l'Agència Tributària. Què collons és això? Camarada Dimitri Sokolovskaya, com a soldat rus i descontent en la situació que està vivint el seu país, vol aturar el rumb d'aquest submarí nuclear que atemptarà contra la vida de milers d'innocents. Que som a un escape room? L'agència tributària sempre ha estat un escape room. Vostè només acaba de pagar una miqueta més de diners per fer-ho més divertit. Jo no em vull divertir, jo vull canviar el domicili fiscal. Calla, Dimitri! En aquesta caixa hi ha el comandament per aturar el submarí. Té 30 segons per trobar la clau o els míssils es dispararan. Me la bufa, i els míssils també me la bufen. Que el submarí vol dir el canvi de domicili fiscal. Us cremaré a tots. T'està posant en el paper. Vol aturar els míssils? Sí. No m'ho estic creient, Dimitri, no m'ho estic creient. Digui-ho amb accent rus. Sí, vull aturar els míssils. Però si sos accent gallec! No sóc actor. Els míssils es dispararan en 3, No. 2, 1! Ai, llàstima. Ha badat vostè massa. Però si no m'ha donat cap pista per obrir la caixa dels ous. Miri, sap què li dic? Torni a demanar cita, que ara és l'hora del cigarret.